Doncs el TNC, amb aquesta macroobra inacabada de la Jane Austen, i amb la Laura Pau i el Marc Rius. Aviam, no podem explicar gaire cosa. Ja és, clar. Deixem, ja està, farem ja l'entrevista perquè no podem explicar gaire cosa. El que sí que podem dir és que és sorprenent. Sí. Hi ha sorpreses? Sí. A partir d'aquí dieu el que vulgueu dir de... Que es pot dir que comença com una obra de la Jane Austen, una obra que va començar a escriure que es diu Els Watson, i comença l'obra tal qual el que ens podem imaginar, no? De balls d'època, vestuari d'època... Comèdia anglesa fa 200 anys, no? On també es toca un punt de històries romàntiques, problemàtiques romàntiques, que es va desenvolupant, però hi ha un moment que peta. Clar, que peta. Perquè la història està inacabada, és a dir, la Jane Austen, no sabem per què, no se sap, va deixar d'escriure aquesta novel·la, a la pàgina 100, no? Em sembla que són 100 pàgines. I després hi ha hagut aquesta dramaturga londinenca, jove, contemporània, que va dir, escolta, què passa amb aquest text? Què puc fer, no? Va agafar i va fer una proposta contemporània a partir d'aquest text. I aquí ve la sorpresa. Clar. És a dir, i aleshores aquella comèdia romàntica deixa de ser comèdia i deixa de ser romàntic, o una mica menys, o hi ha coses. Hi ha un canvi gros, però... Jo m'agradaria a vegades que deixa de ser romàntica per ser filosòfica. També. No? Comèdia filosòfica, que això es va dir, crec que quan es va estrenar a Londres, fa 4 anys, crec que es va dir així, es va presentar com una comèdia filosòfica. No està del tot desencaminat, jo crec. No, i és una comèdia, jo crec que la segona part en realitat és quasi bé més comèdia, pel que notem del públic entra en el joc i riuen encara més, i que també fa una reflexió bastant gran sobre el tema de l'escriptura i del teatre. És una obra molt metateatral en la qual hi ha moltes picades d'ullet en el fet de... Bueno, és que no volem dir massa cosa. No, s'està contenint, perquè dic això... Sí, però... Però té molts elements metateatrals i parla també sobre el fet teatral i l'escriptura. Deixem una mica que l'espectador també s'ho imagini. És a dir, estem parlant d'escenificar una obra inacabada i que, per tant, d'alguna manera s'ha d'acabar. Per tant, la Laura Waite, que és la dramaturga o la que va adaptar, la que ha fet aquesta obra, aquesta obra, i també el Josep Maria Mestres, amb els auspicis de la Laura Waite, doncs han continuat l'obra fins a acabar-la. Pregunta per vosaltres. Per què creieu que Jane Austen, no us ho dic com a personatge, com a Watson i com a Osborne, sinó com a Marc i com a Laura, per què creieu que Jane Austen no va acabar aquesta obra? Perquè no es va morir, perquè va escriure més obres després. Sí. Vinga, va. No, hi ha diverses teories. N'hi ha una que jo penso que és bastant la que jo estic d'acord. A veure si estem d'acord amb la mateixa. Que és que sembla que la història de la protagonista semblava molt a la seva història i al que li estava passant. A l'autora. A l'autora. Família directa, descendia d'una família de clergues, germanes, el pare era clergue, em sembla, si no m'equivoco. La mare es va morir, es va morir de molt petita i va haver d'estar un temps fora. Vull dir que hi havia com moltes similituds amb el personatge de l'Emma i la Jane Austen. I en el tema romàntic, que tampoc no farem spoiler del que passa, però en el tema romàntic també hi havia moltes similituds en les decisions que va prendre Jane Austen al llarg de la seva vida, que això ho diuen les biografies, que no es va casar, i això també és una similitud de potser una problemàtica que ella tenia en aquell moment, no? Un dilema, no? Per tant, la considera massa autobiogràfica, aleshores la pare? Entenem que sí. Podria ser, sí. El tema de la malaltia del pare, que també està present i que també ja li estava passant. Les inquietuds, suposo, també artístiques, que potser podia tenir ella i que potser no s'havia de reflectir-ho amb l'Emma, o sí, o no sabem, no? Llavors, per exemple, és que no podem dir res. No. Insistim que són les seves opinions personals sobre el per què Austen no va acabar aquella obra i que cadascú vegi l'obra i prengui les seves conclusions. I jo puc dir que potser, després d'haver vist l'obra, potser no necessàriament treus les mateixes conclusions que treu l'obra. I aquesta segurament seria una de les gràcies.
Una altra de les gràcies és veure aquest macroespectacle que hi ha al TNC, amb una gran posta en escena, coreografies, maquillatges, patir... No, aquestes són d'autèntiques. Són autèntiques, no són com les de la Galòrica. No, ja ho... Aquelles són de mentida. Com us heu sentit per fer aquesta macroobra a la sala gran? Home, és un xulíssim, no? És un regal poder estar en una companyia tan gran, amb tots els recursos de Nacional i també, no? És xulo poder fer una obra d'època que, a més, té aquests girs contemporanis, és que és una xulada. Sobretot, jo m'agradaria com subratllar això, poder fer teatre amb tanta gent. Que és com que es recuperi una mica aquests grans muntatges que puguin donar feina a molta gent jove, a molta gent gran, perquè aquesta és l'altra, un repartiment que va des dels 8 anys als 80. Això també és molt bonic, poder compartir escena amb tanta gent de tantes edats, que ens puguem nutrir els uns als altres, no? Podem conèixer... Uah, això ha sigut una experiència brutal. Que tant de bo fos més, que no fos una cosa anecdòtica, sinó que fos una cosa més recurrent, no? Sí, el fet transgeneracional ha sigut molt xulo d'aquesta obra. Hem de recomanar a la gent que vingui a veure l'obra, perquè la gent que li agradi Jane Austen, la gent que li agradi les incògnites, la gent que li agradi... Bueno, també pot ser un homenatge a la mateixa Austen, com deies tu, Laura, també un homenatge a l'escriptura, no? Als autors, no ho sé. Perquè si els hem de recomanar només els que de la Jane Austen... No és pas per fans de la Jane Austen. Clar, sapigueu que no veniu a veure Sentido de Sensibilitat. Correcte. Potser una part. Una estoneta. Però sí, realment és una festa teatral, no? És una trobada teatral, un homenatge a l'art i al teatre, no? A través de la gent Austen, que penso que és una bona excusa també. I també diria que s'afanyessin, perquè ens han xivat que estem a punt d'exhaurir totes les obres. Doncs acabeu de començar. I acabem de començar, sí. I clar, és una obra que no es pot escenificar a qualsevol lloc. No, s'ha de fer aquí i d'aquesta manera. I crec que el xulo és que això, no? Que poder veure un muntatge així és una cosa bastant poc comuna en el nostre panorama. Amb un repartiment realment espectacular, superespectacular, on fins i tot trobem a faltar algú més, però és que hi són tots, entre ells Marc Rius i la Laura Pau. Tan contenta la veieu, i és que com si fos ahir, el somriure no, La Malena no, és que clar, la Malena l'han putejat molt i esclar, i ara va per totes, No, però estic malalta. L'han putejat, és que nosaltres la seguim cada dia, Marc, o gairebé cada dia, bueno, avui no l'hem seguit. Aquí vaig un personatge lleugerament d'una classe social lleugerament diferent. Sí, i a més li passen també moltíssimes coses, però crec que s'està revelant i va per totes. I ja veurem el Ràbit com va parar. A veure què passa amb el Tim Ràbit. Doncs llarga vida, aquesta obra inacabada i molta merda. Marc Rius i Laura Pau. Gràcies. Gràcies.